Bon dia, senyories. Gràcies, president. La proposta que presenta el grup Compromís el que demana és la revocació de la resolució de 14 de febrer de 2014 de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport, per la qual es modifica el catàleg d'unitats, els llocs de treball docent, la denominació i altres aspectes de determinats centres docents públics d'educació infantil, educació primària, educació especial de titularitat de la Generalitat, això que es reconeix de manera més popular com l'arranjament escolar. Senyories, la proposta que fa d'arranjament escolar la consellera Català és un atac a l'escola pública. Denigra l'escola pública. Està intentant destruir la bona imatge de l'escola pública. En aquest moment, atacar totalment l'escola pública a través de la reducció d'unitats en educació infantil és, com dia, un atemptat. I un atemptat que està sent contestat, senyories, per tota la comunitat educativa. No és només el grup de Compromís qui està criticant, qui demana la revocació. Això que demana el grup Compromís està d'acord amb el que demanen la Confederació Gonzalo Anaya, on estan unides les federacions d'associacions de pares. Ho demanen els diversos sindicats que representen el professorat. Ho demanen pares, demanen alumnes, ho demanen també el professorat. Només la consellera Català, només el Consell presidit per Alberto Fabra, té la idea de suprimir places públiques, de suprimir escoles públiques, perquè quan se suprimís una línia de 3 anys s'està suprimint l'escola, i beneficiar únicament l'ensenyament privat. Aquest arranjament crea 6 unitats d'educació infantil, 112 de primària, 5 d'educació especial, però en suprimeixen 152 d'infantil, 62 de primària, 3 d'ESO i 5 d'educació especial. Això es comporta una reducció massa dràstica, senyories, i una reducció insalvable i que porta a la protesta de tots els pares, com diem. He de saludar els pares dels centres de Martínez Vall, Bonavista i d'Ontinyent que estan presents avui així, precisament que porten ja més de 15 dies tancats en l'escola, dormint en l'escola, com a protesta per aquesta reducció. Però no només són els pares d'Ontinyent que estan presents. Podem parlar del Ciutat de Cremona, podem parlar del Ramiro Jover, d'ací mateixa de València, que també representants de l'AMPA estan així presents avui. Ramiro Jover, 46 alumnes, 24 places. Caldria dir, senyories, jo us invitaria a visitar-lo i veure quin centre en la ciutat de València estem intentant tancar. I estem intentant tancar perquè reduir una unitat de 3 anys a la llarga serà deixar aquest centre en menys unitats dels que té, un centre de doble línia. Han vist vostès les instal·lacions? Són massa bones les instal·lacions per a un centre públic? Són massa bones i per això hi ha que tancar-lo? És això la idea que porten des de la pròpia conselleria? No, la conselleria dia que estaven bé en barracons, això se va contestar així. Així se va dir, esteu molt bé en barracons que tenen aire condicionat i tot. L'escola pública, la privada no en té ni un. Estem molt bé, hi ha que garantir la llibertat d'elecció de les famílies. I això ho va dir la consellera Català encara l'altre dia. Jo no sé quan pot llegir això i veure el que està fent, no li cau la cara de vergonya a la consellera Català i a tots els que la defenen. Va afirmar literalment que la libertad de elección de las familias del programa lingüístico en el que matricular a sus hijos está garantizada siempre y cuando haya alumnos suficientes para formar un grupo. Lo que no podemos tener es tener un maestro por alumno. No podem tindre un mestre per alumne si el que se demana és en valencià. Però si el demana en castellà, sí. I si no vagin al pare català, també de Ciutat de València, i comproven quina solució s'ha donat. Per a 4 pares sí que hi ha un professor especial per a ells, per als 4 que demanen en castellà, perquè la proposta era anul·lar tota la línia en valencià, i no ho critiquem perquè salvem les línies en valencià, però segons per aquí demanen, sí que hi ha un professor per alumne. Si volen vostès estudiar en
castellà, tindrà un professor per alumne si fa falta. Però si vostès volen estudiar en valencià, si fa falta, tancarem les línies. Per què? Perquè esta resolució, senyories, m'agradaria que escoltaren i almenys s'aventarien de què estan proposant vostès i a què estan donant recolzament vostès, perquè dona la impressió que ni ho saben ni els importa saber-lo, dona la impressió que ni ho saben ni els importa saber-ho. Vostès estan utilitzant la reducció de línies, l'arranjament escolar, per acebar-se les línies en valencià. Se ceben les línies en valencià. Estan tancant prioritàriament les línies en valencià. Ho estan fent en Castelló, on tanquen la línia en valencià del Col·legi Herrero. Precisament esta vesprada els pares de l'Herrero, els pares també d'altres centres com el mestre Canós, el Blasco Ibáñez i el bisbe Climent, se tanquen també en les escoles. És que no s'enteren vostès de què està passant en la societat educativa, en la comunitat educativa. Tenen els pares tancats en les escoles i vostès no reaccionen, absolutament. I a l'Herrero tanquen la línia en valencià perquè és l'únic centre que té en la zona central, línia en valencià. I per això la tanquem. I deixem tota aquesta gent, a tot aquest districte que vostès diuen, el deixarem sense possibilitat d'educació en valencià. Però si és en castellà tindran un professor a posta per a ells, si fa falta. Senyories, això és la seva política. Mire, no només estan aquests centres. Vostès tanquen en Vilavella una unitat en el José Alba també en valencià. En Almenar el Joan Carles I tanquen una unitat en valencià. I tants més. I també 155 unitats en valencià afectades, 155. Però si això no és prou clar, vagin i parlen en la federació i en les AMPes en Alacant, ciutat, en Alacant, i que li diguen com és possible que en Alacant, on l'oferta en valencià és mínima, se tanquen unitats en valencià. Vostès estan utilitzant l'excusa. Van dir, la ràtio no afectarà, van dir, l'augment de ràtio no afectarà, i ara utilitzen l'augment de ràtio unit al districte únic per a tancar, perquè diuen, no, és que com n'hi ha, la mitja són 30 en educació infantil, hi ha 30, quasi res, i vostès ens diuen, bueno, sumen tota la ciutat, divideixen, i diuen, no, mos sobren, ja que amontonat. La ràtio màxima no és allò que s'ha de servir per a tindre les unitats, la màxima no, seria la mínima en tot cas, o una mitja, però la màxima, com així me sobren i fem el districte únic, vostè se'n va a un centre que estigui a l'altra part, que per allí li la crearem. I això és el que estan fent. Ja ho vaig dir l'altre dia. Això és llibertat. Us diuen, volem defendre la llibertat d'elecció dels pares. On està la llibertat dels pares? La llibertat d'elecció dels pares de tots els centres que jo he citat. On està aquesta llibertat d'elecció? Li ho digué l'altre dia a la consellera i el torno a dir avui. És la llibertat d'elecció dels potents econòmica i socialment, dels ben situats. Però no és la llibertat d'elecció de les famílies treballadores. Ixes no tenen llibertat d'elecció, perquè no tenen igualtat de condicions per a poder elegir. I la llibertat es basa principalment en la igualtat. Sense igualtat no pot haver cap tipus de llibertat per a ningú. I vostès, ja li digué l'altre dia, la seva llibertat és massa cara per al poble valencià. La seva llibertat hi ha famílies que no es la poden pagar. I vostès busquen eixa llibertat, la seva. Massa supressions en general, massa supressions en educació infantil en els centres públics, perquè a més, i dic massa en els centres públics, perquè en les mateixes poblacions on estan reduint vostès les places en centres públics, estan augmentant els concerts en les privades. Això és saltar-se, vostès sempre diuen, els concerts no els hem creat nosaltres, però vostès se salten fins i tot el criteri necessari. Què era? Per concertar, per a dotar de places quan l'escola pública no arriba. I això ja és un defecte. Que no tinguem escola pública per a tots i totes és ja un problema. Però que vostès estiguen substituint les places públiques per places privades és perquè, com he dit, vostès li donen a l'educació un caràcter elitista que el poble valencià no es pot permetre. Vostès estan defendent la LOMQE i la defenen sobretot pel caràcter elitista que té, perquè en la LOMQE se garanteixen vostès se garanteixen que la protecció d'allò que consideren aquells que tenen que protegir vostès, que són aquells que no es fa falta ja la protecció,
que per les seves condicions econòmiques i socials són suficients per a mantindre's, per a tindre educació. Vostès estan destruint la possibilitat de l'educació d'aquelles persones amb menys mitjans econòmics, en una situació social més delicada. I ho fan, i vostès diran que són paraules. Doncs no, senyories, no són paraules. Jo us invitaria que miren els resultats de l'últim informe PISA. Hi ha una conseqüència que se dedueix d'aixòs resultats que a mi em preocupa moltíssim, i és que el que es diu és que les classes socials altes estan millorant els resultats, però que les classes socials baixes estan empitjorant els seus resultats. I això ho diu l'informe PISA. Moltes gràcies, senyories. Moltes gràcies, senyor.